Tornem al nostre territori. L'editorial Llibres de l'Encobert ha publicat en valencià l'antologia Canalles, que inclou la primera preqüela de Joc de Trons, la novel·la de fantasia de George R.R. Martin, que a la televisió s'ha convertit en la sèrie més guardonada de la història. Mentre que els més de 30 milions de seguidors i seguidores esperen el llançament de l'última temporada, ací a casa ja es pot llegir en valencià la història que narra les causes de la dansa amb dracs. Va ser net de rei, germà de rei i marit d'una reina. Així arranca El príncep canalla, el relat de George R.R. Martin, que narra la història dels Targaryen i desvela les causes de dansa amb dracs, la quinta entrega de la sèrie fantàstica Cançó de Gel i Foc. El text es remunta 300 anys darrere i està considerat la primera preqüela de la sèrie de Joc de Trons, l'adaptació a la xicoteta pantalla de l'obra de R.R. Martin. No és la primera preqüela que es publica de Joc de Trons, però sí que és la que se remunta més enrere en el temps. El príncep canalla forma part de Canalles, una antologia de 21 relats, 970 pàgines en què els personatges són antiherois, relats sorprenents farcits de girs argumentals inesperats. La primera edició en valencià ja s'ha esgotat, ara també es pot llegir en castellà. Ja que som una editorial valenciana, havíem de defensar la nostra llengua. Mentrestant, la companyia HBO treballa en el rodatge de l'octava i última temporada de la sèrie de televisió, que ja acumula més de 30 milions d'espectadors. El final no es desvelarà fins la primavera de l'any que ve.